L'origen de Can Mariner es remunta al segle XI. Construïda en terrenys de la família dels Horta, ben aviat la van cedir als Ferrer per explotar les terres de cultiu del voltant. L'objectiu era poblar la zona i aconseguir que l'església de Sant Joan rebés el títol de parròquia. D'aquesta manera, al augmentar la població, augmentaria els filigresos d'aquesta capella i arribaria a convertir-se en una parròquia. A canvi, els Ferrer tenien que donar la meitat de la collita de fruita i una quarta part de la collita de blat. Ja al segle XVI la propietat va passar a la família dels Mariner. Van ser anys de molta prosperitat per al mas. Al voltant d'aquesta masia va anar creixent el poble, llavors ja era el poble d'Horta, per tant podem considerar la masia de Can Mariner, sí, el veritable pal de paller del poble d'Horta. Al 1940 les hereves van vendre la finca als Blanchard, que la van reformar per a ús residencial. Molts dels terrenys es van edificar i això va crear alarma entre els veïns. Els veïns van dir, bueno, què passarà? Al final tiraran a terra la masia per fer-hi també pisos. I llavors van instar l'Ajuntament perquè comprés el que quedava, que era la masia. Finalment, l'any 2000, l'Ajuntament va adquirir l'edifici per convertir-lo en la Biblioteca Municipal d'Horta. Es va fer una operació de buidatge de l'interior, només es van preservar que la façana d'aquí del carrer El Vent i del carrer Horta, i el que més es va tirar a terra perquè no servia com a biblioteca. La façana de Can Mariner representa ara un testimoni valuós de l'origen de la vila d'Horta.